Anem a parlar del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, que està obrint-se pas a les nostres comarques. I nosaltres anem a fer-nos ressò de tots els seus moviments, retransmetent-los totes les novetats que van anar succeint-se. Aquesta extensió ha presentat este passat dilluns el seu projecte d'una possible seu a l'Olleria. Avui anem a conèixer l'ampla oferta d'aquest campus i els seus projectes de futur. I anem a conèixer-ho amb Pablo Díaz, que és el subdirector de l'àrea de relacions amb l'entorn. Pablo, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Enhorabona per esta llavor i gràcies en la part que ens toca per aproximar-nos-la als nostres municipis. Sí, nosaltres pensem que és fundamental que la universitat estigui pròxima al territori. Entonces, en aquest sentit, nosaltres el que pensem és que tenim que, a més d'aquesta activitat docent que té que fer qualsevol universitat, el que té que ser és pròxima al territori i ser capaç de traslladar aquests coneixements que es generen dins d'un campus a la societat que pugui necessitar-ho, tant la zona industrial en la que estem, com a nivell d'institucions, d'ajuntaments, etc. Abans d'entrar en matèria, explica'ns quines línies generals la història del campus d'Alcoi en la Universitat Politècnica de València. Jo destacaria el que has dit, és Politècnica de València. Estem dient dues coses al mateix temps. Estem assegurant una qualitat al vindre avalat per la Politècnica de València i al mateix temps la paraula Politècnica. Politècnica estem dient que és la institució, la universitat adequada per impartir el que són les enginyeries. I les enginyeries, que per això ara ja ho lliga en el que és la seva història, l'origen del nostre campus d'Alcoi data aproximadament sobre el 1820. I per què ve? D'on neix? De la necessitat d'aquest entorn industrial d'Alcoi que crea un lloc on formar els tècnics que precisa per tirar avant les seues empreses. Entonces la història ve d'ahí, ve d'aquesta necessitat industrial, d'aquesta realitat industrial que es traslada a la universitat i la universitat crea aquesta institució per poder formar o donar suport a aquest entorn industrial. Entonces, això és el que ens caracteritza fonamentalment, som forts en això, sobretot en enginyeries. Potser tinguem algun estudiant indecís que encara està pensant en matricular-se. Quina és l'oferta acadèmica i de pràctiques o treball, tot el que oferiu? Nosaltres oferim 6 graus que són el grau en enginyeria mecànica, el grau en enginyeria química, tenim també, aquests 2 graus anem a dir que són els més tradicionals, tenim també els elèctrics, també en molta història, enginyeria informàtica, tenim el grau de direcció i administració d'empreses i el grau en disseny industrial i desenvolupament de producte. Pense que aquest grau és el que més ens diferencia, és un grau en el qual rebem gent de tota Espanya, tenim gent inclús de l'estranger, en el qual podem diferenciar-se totalment del resto d'universitats que ens rodegen. Tot això ve complementat en la formació posterior, completem la formació amb 4 màsters. 4 màsters, 2 d'ells de nova creació, que comencen a impartir-se enguany, com és el màster d'enginyeria textil, i el màster, un MBA, un màster que complementa la formació dels nostres alumnes en administració i direcció d'empreses. Després també tenim un màster d'organització industrial i logística i un màster destinat a la línia de materials. Penso que també és molt important en el nostre entorn industrial, on el material, els productes, les matèries primes són cada volta més importants, més rellevants. Tot això podem complementar-ho en programes de doctorat. És a dir, som un campus que donem la formació completa que pot oferir la universitat, a començar des d'un grau inicial, passant per un màster i podem completar en el doctorat. Pablo, com és el campus i les instal·lacions? Explica'ns. El campus té unes dimensions, jo penso que adequades perquè som un campus amb 2.500 estudiants, per la qual tenim 180 professors, 180 professors que estan tot el dia en el campus, és a dir, 2.500 i 180, el ràtio per alumne és elevat en comparació amb altres campus més grans i això és un avantatge per a nosaltres importantíssima. Pensem que la relació professor-alumne és pràcticament com en un institut. Jo acabo coneixent els meus alumnes, parles amb ells, saps dels seus problemes, saps si estan enterant-se del que estàs impartint en les teves classes.
en definitiva, aquesta proximitat jo penso que és diferencial del nostre campus i penso que és molt important a l'hora de la formació. Quan parlem de Bolonya, parlem de reestructuració que totes les universitats han fet de cara a Bolonya, tot el que és el Plan Bolonya, és molt més fàcil de començar, d'iniciar o d'implementar en un campus d'aquestes dimensions. Aquesta proximitat que requereix aquest plantejament, amb molts treballs tutorats, amb molta proximitat en l'alumne, amb molt control diari de l'alumne, nosaltres ho duem a terme. Ho duem a terme des que vam a començar a aplicar. I prèviament. Prèviament ho fem perquè les dimensions, sense haver-nos obligat a aplicar Bolonya, ja ho fem. T'havia preguntat com és el campus i les instal·lacions i ara volia preguntar-te per les peculiaritats, però pràcticament ja has estat comentant-les, no? Sí, en quant al campus també puc dir-te, ahir mateix vam posar en marxa unes noves instal·lacions deportives. Unes noves instal·lacions deportives dotades d'un gimnàs molt ben dotat i un pavelló deportiu, multiesport, i penso que això és necessari per a un campus. El campus integra no sols la docència, tens que tindre una oferta, un compliment pels alumnes que puguen practicar un deport en unes condicions dignes, importants, perquè penso que han construït un pavelló d'avantguàrdia, aquesta avantguàrdia, oferta cultural, oferta d'oci, tenim els nostres conjunts que actuen diàriament en el nostre famós canya tapa, que també estudien, però que també s'ho passen bé. Jo penso que tot va lligat, els alumnes estan en una edat en la qual, a més d'estudiar, tenen que fer altres coses, i això pot aconseguir-se en un campus on hi ha unes dimensions, penso que adequades, que permeteixen un poc de tot. Hem conegut, lògicament estem en comunicació els últims dies, fins que hem aconseguit que pugueu fer un lloc en la vostra agenda per estar així, però vull referir-me que teniu un projecte de comunicació que heu posat en marxa. En què consisteix? Nosaltres, el que ens permeteix també aquest tamany de campus és el fer partícipe de les nostres activitats als alumnes. Jo t'he parlat, per exemple, d'enginyeria mecànica. Enginyeria mecànica, grups d'alumnes tutorats per professors han construït un vehicle de baix consum, el qual està competint a nivell europeu, a nivell internacional, venen de participar en Amsterdam en una competició d'aquest tipus. En un litro d'etanol recorren, no recordaré la xifra, però en torno als 1.000 quilòmetres en un litro d'etanol. Això és participació dels alumnes, però per això el de Politècnica, que comentava antes, ens permeteixen que aquest equip està integrat per gent de mecànica, gent d'enginyeria química, gent de disseny, fins inclús gent d'ADE, que porta la part administrativa, perquè s'ho gestionen tot ells, el que és la financiació, les subvencions, tot això és el bonic de tindre un grup d'alumnes pluridisciplinars i que puguen obtindre tota aquesta formació. Igual en robòtica, que mesclem, també estan competint en concursos internacionals, unint el que és la mecànica en l'electrònica, i en quant a comunicació, que és el que em preguntaves, han fet un poc el mateix. Tenim gent que té una apetència, evidentment basant-se en el grau de disseny, estan capacitats per aquesta creativitat. Entonces, tot el nostre material promocional, estem creant-ho des de dins, des dels nostres propis alumnes, estan posant en pràctica, tipus empresa, el que estan estudiant. Entonces, tota aquesta part de creativitat estan desenvolupant ells mateixa, tot el tema de redes socials fonamentals, avui en dia per comunicació, estan duent alumnes nostres. Tenim un grau d'enginyeria informàtica que ens permeteix, a més també, per exemple, competeixen concursos de programació de dispositius mòbils, a nivell també europeu, han estat en Finlàndia, han estat en Romania. Entonces, dins de tot el que és l'àrea de comunicació, estem elaborant el nostre material audiovisual des de dins del campus i pense que això, a part de ser beneficiós pel campus, és molt beneficiós pels nostres alumnes que poden començar ja a treballar com si estigueren en una empresa, els seus objectius, els seus pressupostos. Clar. Hem de dir, vull que anunciar-ho als nostres telespectadors que la televisió comarcal hem adquirit un compromís amb el campus d'Alcoi i així, a aquesta pantalla que vostès estan mirant en aquest moment, anem a gaudir del treball d'aquestes persones, ja que els oferirem notícies i reportatges realitzats al campus. Què podran veure els nostres telespectadors? A mi el principal que m'agradaria que vegueren és les capacitats del campus. A voltes no som capaços de valorar i si anem a buscar a altres llocs el que tenim dins de casa. Entonces, per mi és important
els mitjans de comunicació per a aquestes coses. Nosaltres potser tenim, com comentava antes, un equip de professors i alumnos que estan treballant en el que és el desenvolupament d'aplicacions mòbils, són líders en aquests temes i el que volem és mostrar des d'ací aquestes capacitats perquè qualsevol que puga veure-nos a través de les pantalles que puga vindre amb nosaltres, a treballar amb nosaltres o bé a emplear els nostres alumnos, que a més crec que és algo molt important. Avui estava llegint uns informes que han eixit en premsa que 1 de cada 3 alumnes nostres estan trobant empleo antes d'acabar la carrera. I moltes voltes ha passat que has acabat, o sigui, no has acabat, tens que pendent el projecte final de carrera o tens alguna cosa pendent i te queda ja pendent perquè ja estàs treballant i el dia a dia potser ja comença a desquadrar, que a voltes és bo o a voltes és roïn, però dins dels problemes que n'hi ha d'empleabilitat pense que a l'hora de triar els alumnes tenen que tindre en compte, evidentment, alguna que els agrada, però al mateix temps, alguna que vegin que en un futur pròxim pot donar-los aquesta empleabilitat i més en aquests moments. Llavors pense que és important. I, perdona, no me'n recordo la pregunta, crec que m'ha desviat un poc. No, sobre què és el que van a poder els nostres telespectadors en el dia a dia, en les col·laboracions que anem a fer. Entonces, jo penso que és important els nostres grups d'investigació. Nosaltres tenim diàriament 23 grups d'investigació en diferents línies i penso que és molt important el traslladar què és el que estem fent dins del campus de cara a l'exterior. Tenim aquests grups de disseny, tenim en electrònica el tema de robòtica. Robòtica, sí, nosaltres desenvolupem, aquests grups de xavals desenvolupen humanoides que superen determinades proves, aquests robotets que en principi pareixen un joguet, però evidentment això traslladat a la indústria del voltant és molt important perquè són directament desenvolupaments aplicables en l'entorn, en la indústria de l'entorn. Enginyeria química també tenim grups d'investigació importants, tractament d'aigües residuals, per exemple. Evidentment, tot això que podia començar jo ara a explicar-vos, el bonic seria que un a un puguem anar donant a conèixer en l'entorn què és el que són capaços de fer i què poden oferir al nostre entorn. Ho deixem ahir en este abans per als nostres telespectadors, per a que estiguen atents perquè anirem oferint tot això en un futur. I jo en la presentació també ho he comentat, inclús estos dies en la tertúlia ho hem parlat i en la casa, en la cadena, també haurem vist en els informatius la que ha sigut la notícia d'esta setmana. La presentació el dilluns de la possible seu a l'Olleria. En què consisteix aquest projecte? És el que estem comentant, traslladar al nostre entorn el que són capaços de fer. Serà una aproximació a aquest entorn, que el nucli central o la ubicació serà l'Olleria, però el que volem és alcançar tot el territori, tot el que són les comarques centrals. I oferir tant el que són formacions específiques. Hi ha un sector industrial important que pot estar necessitat de qualsevol tipus de coneixement que tinguem nosaltres. Bé nosaltres des del campus d'Alcoi o bé des del campus de Vera o des del campus de Gandia perquè tots integrem el que és la Universitat Politècnica de València. Doncs per nosaltres és molt important tindre un lloc, un punt de referència en el qual puguem posar a disposició de tot aquest entramat, entorn industrial, social, les nostres capacitats, tant a nivell industrial com a nivell cultural com a nivell formatiu en general. Per què no parlar, per exemple, de protecció infantil, de temes d'internet? També tenim els nostres experts que poden aproximar-se als pares d'un entorn determinat i donar certs consells o de com treballar. El problema que dia a dia tenim els pares i internet i els fills, és un triangle. En tots aquests temes d'actualitat o de necessitat industrial o d'exposició de resultats que anem obtenint en els nostres grups d'investigació, poder traslladar-los al nostre entorn. Ahir en l'Olleria, concretament, què va realitzar-se i de què depèn en qualsevol cas? Anem a realitzar el que es necessita en aquest entorn, és a dir, aquesta formació, aquestes xarles, aquest dia a dia, però el que no volem és definir-ho des de la universitat. El que volem és ser capaços de captar aquestes necessitats de l'entorn i ser capaços de donar solucions diàries a tots els retos que ens puguem plantejar. Jo ara no podria definir-te un temari, perquè anem a començar a treballar en aquesta planificació, anem a posar-se a treballar de forma imminent i jo penso que en el mes de setembre iniciarem ja les activitats, encara que possiblement es firmi, segur, es firmarà el dia 16 el conveni, al qual en la firma d'aquest conveni assistirà el nostre rector, però activament des de l'1 de setembre estarem actius i tratant de traslladar el que és el campus o el que és la Universitat Politècnica de València a tot l'entorn pròxim. Pablo, per acabar l'entrevista, que ha sigut prou explícita del vostre projecte,
Di-li alguna cosa als nostres telespectadors, els estudiants sobretot, que és a qui estem dirigint aquesta informació. Molt bé, doncs jo el que diria en aquest sentit, no vaig a dir que si vengau a estudiar a la Universitat Politècnica de València, que de fet ho dic, però jo penso que és que esteu encara indecisos, teniu que prendre una decisió que és molt important per a la vostra vida i que té que basar-se, si permetiu que doni un consell, en dos temes fonamentals. Un tema és l'empleabilitat. N'hi ha que pensar que tinc que estudiar alguna cosa que quan acabe d'estudiar em doni una possibilitat de treballar. Penso que és fonamental aquest tema a l'hora de triar. I per una altra part, té que ser alguna que vos agrade, té que ser alguna que vos faça feliços perquè pot ser per tota la vida. Entonces tens que treballar en alguna que t'agrade, però sense perdre de vista aquesta empleabilitat. Jo penso que és algo que és difícil de triar, difícil de decidir-se, però jo penso que aquests dos fets són fonamentals a l'hora de prendre una decisió. Pablo, simplement desitjar-vos que siga tot un èxit esta iniciativa, agrair-vos la vostra presència així i concretament també al nostre programa continuarem col·laborant, per supost que sí. Això és bé. Gràcies i bon estiu. A la vostra disposició.